Bé, bona tarda, benvinguts a Aula de Les. Comencem l'última sessió d'aquest curs, d'aquest cicle que hem dedicat a Deleuze i l'art, que, com sabeu, hem tingut la coordinació del professor de la UB, Antonio Castilla, i avui, abans de donar la paraula al Ramon Lledó, que presentarà la Mercè Coll, que ens parlarà sobre l'aspecte del cinema, doncs us vull proposar que pensem una mica sobre el curs que ve. És a dir, hem pensat sobre el curs que ve, hem elaborat una programació per l'any vinent, pel curs 24-25, que vaig anunciar a l'última intervenció, a l'última sessió, gràcies a la qual el David Ferragut ens ha suggerit la participació d'una persona que finalment podrà tenir una ponència en aquest cicle. Bé, doncs aquest cicle que hem denominat Filosofia i Tecnologia, rebreu una programació, tots els qui esteu inscrits al grup, que rebreu les nostres notificacions, rebreu una notificació nostra a través de Josep Maria Genuer, en tot el nom dels ponents i el títol de les ponències mes darrere mes. El curs que ve, com a novetat o com a canvi, en comptes dels dimecres farem de sessions els dimarts, tornarem doncs els dimarts com havíem fet des del principi, confiem que sigui un dia també bo per a tots els que esteu aquí, i els que acostumen a venir regularment, presencialment aquí a l'aula. Us avanço que en aquest cicle de l'any vinent tindrem una sessió inaugural el tercer dimarts del mes d'octubre, amb una ponència inaugural, com deia, que farà Josep Maria Català, membre de l'aula, com sabeu tots. Després tindrem un altre ponent, una ponència de Lluís Mèrida, l'autor del llibre Campos de Forma, que recomanem absolutament la seva lectura. És un llibre que va publicar fa molt poc, per tant és una novetat editorial. Parla sobre Simondon, sobre l'obra de Simondon, les idees de Simondon, per tant ens anirà molt bé per introduir el cicle. I després, al mes de desembre, també tercer dimarts, tindrem Gabriela Berti, que ja era una col·laboradora de l'aula durant els 4 o 5 primers anys de la nostra existència, que durant 2 anys no havia col·laborat, però que tenim la sort de tornar-la a tenir entre nosaltres, tindrem la sort de tornar-la a tenir entre nosaltres el mes de desembre, amb una ponència en què parlarà sobre Félix Guattari i la connexió entre tecnologia i art. Bé, esperem que us animin, que us animeu i que per tant pugueu venir al curs que ve a fer-nos companyia. Dono la paraula al Ramon Lledó, que presentarà la Mercè. Jo faré una intervenció curta, molt curta. Es tracta de situar la Mercè una mica el seu moment, perquè ja li vaig preguntar. Tu vas inaugurar la Universitat Autònoma als anys 68, 69, 70. Sí, segona promoció. És important, perquè és aquell moment en què es va crear la Universitat Autònoma, que hi havia un senyor professor, ell va estudiar filosofia, va tenir de professor Eugenio Trias i el Robert Valentós, imagino, que són bons puntals, i després tota la seva vida ha estat incansablement dedicada a la metodologia, al ensenyament, a les classes, ha ensenyat literatura i cinema a la Universitat del Cinema. Després ha ensenyat també a la Col·legi de Llicenciats, sèniors, em sembla. També has estat... No se sent? No, sento. Doncs, sobretot a partir d'un cert moment, a partir de l'any 88, em sembla que vas entrar en la cooperativa Drac Màgic, que és una cosa que la gent ara no se'n recorda, però que és una cosa extraordinària. És una cooperativa de materials culturals centrats en la imatge, òbviament des del punt de vista de l'ensenyament, de la secundària, tercera i tots els nivells. També ha dirigit
També ha dirigit el Festival de Cinema de les Dones durant bastants anys, ara potser no, ja no. I ara es dedica a fer cursets sobre cinema ideològic, el que fa la Universitat de Barcelona, amb nosaltres, amb un grupet d'Aula Dolors, que és l'animadora extraordinària, animadora i conductora d'aquest seminari. I, naturalment, ella s'interessa sobretot no tant per la teoria o per els conceptes o per les abstraccions, sinó més aviat pel mecanisme del sentit. El mecanisme del sentit, la forma, els problemes de la forma. Això, òbviament, amb el seu cinema, a partir de la taxonomia que ha creat Deleuze. Llavors, si voleu, us dic el títol de la seva conferència, que es diu Muntatge de la representació directa del temps, taxonomia deleuziana. Es comentaran imatges de Yasuro Osso, Miquel Àngel Antonioni i Joan Casabets. I després algunes altres coses. Doncs molt bé. Molt bé. Endavant i temps per la paraula. Gràcies, Ramon. Començaré i molt bé la presentació. Gràcies per haver-ho fet. Gràcies al Josep Maria, que està al peu del canó gravant aquesta sessió. I, de fet, el que afegiria, i suposo que ja veieu aquest desplegament, és que realment soc pràcticament inútil a l'hora d'estructurar, diguem-ne, un esquema que pugui anar més o menys llegint o seguint. Això ho faig en plan com a excusa, o ho dic com una excusa, però alhora també ho dic perquè és una de les coses que m'han atrapat més del que conec del senyor Deleuze, que és els estudis sobre cinema. Aleshores, aquesta capacitat de dispersió, una dispersió que més d'una vegada els que m'acompanyen o estem formant al seminari a la Universitat de Barcelona, molt així en un grup privat de lectura de les obres de cinema de Deleuze, vaja, és claríssim que he intentat moltes vegades i encara tinc aquesta tentació, ja me l'he tret després de bastant temps, de buscar una sistematicitat d'algú que em sembla impossible i que a més crec que, pels que coneixeu més Deleuze, evidentment no jo, d'alguna manera aniria en contra de la riquesa que pot proporcionar Deleuze. Diria d'entrada això, i ho dic sobretot per al públic que tinc davant i que potser estic més acostumat, cosa que agraeixo molt, no és que vulgui desmereixer els altres per edat, però m'entusiasma veure gent interessada per Deleuze joves. Una tonteria, potser, però vaja, m'agrada sempre el parlar de mirar i per tant fer una interlocució amb qui m'està escoltant, que per altra banda agraeixo diguéssim la tranquil·litat per poder-me escoltar i anar més o menys seguint. Simplement us diria una cosa que no recordo exactament a quin pròleg Miquel Morell deia que per entrar a Deleuze s'ha de creure. Estic absolutament d'acord, i sobretot amb el terme de la creença, que no vol dir estar segur de totes les tesis. Jo afegiria, en tot cas, no solament creure, sinó tenir una confiança plena amb el seu, diguem-ne, recorregut intel·lectual. I ho dic perquè hi ha també una cosa que diria als que vulgueu endinsar-se amb el tema del cinema tal com ho planteja Deleuze, i és que, per almenys en aquest cas, que és l'únic que conec concretament i bastant a fons, no hi ha que buscar cap cosa sistemàtica que et permeti donar una coherència a alguna que no ho té i a alguna que és per celebrar. No és solament que sigui un text a l'estil d'un assaig en què es van bifurcant idees, en què es va explayant. Efectivament, la meva falta de comprensió de molts dels seus trajectes és donat, evidentment, a la meva preparació filosòfica i que aquí és simplement pensar, i així ho aporta Deleuze, és de les coses que més destacaria, que sempre dona unes visions que no s'havia pensat, o jo no havia pensat, evidentment, no havia pensat abans. I aquí hi ha una cosa que m'agrada molt i és
Quan ell parla de creació, mirant sobretot en les interviews, en les entrevistes a Callers du Cinéma, a diferents revistes, amb Serge Daney, etc., quan ell parla d'un filòsof espectador, es declara naïf. Vol dir que, evidentment, ningú s'ho creu, per tot el treball que suposa i que, a més, es veu en el seu text, de les referències a tota la teoria de l'època i anterior, és a dir, jo no entenc en quin temps, però entre anar a veure les pel·lícules a la Cinematec i contrastar tots els articles, perquè és que els segueix puntualment, donat que és la dècada dels 80, que hi ha tota l'efervescència de la teoria fílmica empantanegada amb estructures lingüístico-semiòtiques, psicoanalítiques, teoria de la literatura, narratologia, i va configurant un món que inclús autors que sí conec, que sí he llegit i que sí he treballat, és una visió absolutament diferent. Des d'aquí aplaudeixo un dels crítics que val molt la pena tenir en compte, a partir del qual elabora tot el seu plantejament del neorealisme com aquella entrada en el cinema modern, i és on surt aquí la qüestió d'aquests dos règims de les imatges, que seria l'imatge-moviment, i en què el temps queda subordinat al moviment, i la imatge directa del temps, en què el temps pren la seva iniciativa. L'altre punt que vull destacar, i d'aquí que sempre he tingut el costum d'apoyar-me amb les imatges, és treure del cap que, evidentment, tots els exemples, i donen molts exemples de cineastes, de pel·lícules, etc., un espera allò típic, que per almenys estava més acostumada tant a fer, a impartir, com en el fet de diferents, diguéssim, analistes de la imatge, d'allò que et diuen els fragments clau. I aleshores m'he trobat que són uns fragments perfectament reconeixibles, però no amb imatges, és a dir, el cas d'Ozu és un cas especial, perquè efectivament ha trobat un pla que condensa aquesta presència directa del temps amb un pla meravellós dintre d'una escena del senyor Ozu. Aleshores aquest serveix, però m'he passat moltes vegades, no d'una forma declarada, però sí inconscientment, de dir a veure si trobo un altre pla, presència del temps, i no l'he trobat. No és que conegui a la perfecció ni tinc la memòria per retenir les pel·lícules d'Ozu, sí que hi ha moltes coses reconeixibles, però molt bé parlar de natures mortes, però realment la capacitat que va tenir de situar en aquell gerro famós com apareix el temps d'una forma immediata, directa, sense cap més intermediari, realment només crec ho podia fer ell. I aquí apunto una altra cosa. En aquestes entrevistes que deia, que parla de com el cinema queda vinculat al pensament, com la filosofia pot d'alguna manera parlar de cinema, aquí hi ha algú que també sempre m'ha semblat molt atractiu i que poques vegades jo crec que es profunditza realment amb el que s'està dient, i és que normalment es parla sempre, quan es tracta de filosofia de la literatura o filosofia del cinema, filosofia com si la filosofia no tingués una finalitat pròpia. I aquí és on ve la qüestió que ell parla sempre amb el llibre, que és la filosofia, que per altra banda és continuació de l'últim llibre sobre el cinema. És a dir, que és una prolongació que ja es veia venir, ho anuncia a les últimes sessions. Aquí parla del treball sobre els conceptes, i aquí és on realment, per treballar més a fons, com considera les imatges com a conceptes. Aquí hi ha alguna cosa que m'agrada molt, que és que parla d'una equivalència, però ja que tenim molt, diguéssim, a distància, de no buscar un mimetisme absolutament mil·limetrat, que parla de que tant el cinema com la filosofia parla de découpage, que és un terme molt cinematogràfic
a França, que vol dir la fragmentació, s'ha traduït per el desglossament, és a dir, com el cinema està fet a trossos, claríssimament. Aleshores, ja que veure que aquests trossos, quines particions tenen, amb quins criteris, quins són els principis d'aquesta distribució de trossos i quin és, per altra banda, aquell tipus d'ensamblatge que poden agafar, evidentment, a través del muntatge, que és l'encadenament d'imatges. A partir d'aquí queda situat aquest pensament que la filosofia, amb les seves pròpies funcions i àmbits, pot aportar en el cinema, és efectivament aquest pensar determinades imatges, pensar determinats mecanismes, pensar determinats, diguem-ne, característiques de les imatges des d'una posició que no tingui res a veure amb alguna cosa que per almenys jo he estat absolutament immergida en això, que és una, el cinema no és un llenguatge. Hi hauria que matisar de què es tracta el llenguatge. Dos, que el cinema per pròpia naturalesa no porta a la narració, sinó que és una forma, una opció, un encadenament de les imatges. Llavors, a partir d'aquí es posa en marxa tota una sèrie de preguntes que moltes vegades senyala, concretament recordo com senyala a Kurosawa, suposo que potser ja heu vist els Siete Samurais, no sé si té aquest títol, una pel·lícula que després s'ha fet la traducció o la incorporació a l'esquema del western, però que en definitiva tota aquella, diguéssim, tota aquella història dels samurais contractats per al senyor d'un poble o per al poble que els hi paguen per treure uns bandits que van amenaçant i assolant la comunitat. I bé, el que resumeix Deleuze és que Kurosawa sempre ens presenta aparentment una pregunta, aparentment intenta respondre a una pregunta, però que per sota funciona una altra pregunta fonamental. I us pot semblar una bestiesa, però ell senyala que la gran pregunta és què és un samurai i quina utilitat té un samurai. I efectivament veus, a part de la crisi que es pot situar en un context social i històric, que els samurais agafen aquella feina perquè han perdut totalment la seva funció. Ja no tenen lloc, és a dir, per exercir la seva funció. I aleshores, a partir d'aquí, són les diferents interrogacions que van sorgint d'aquesta pregunta profunda. Clar, preguntar què és el que busca Tarkovsky, què és el que planteja o quin és el problema que formulen determinats autors, Godard. Jo el que he fet és seleccionar 3 autors, i diré per què, en funció d'unes pel·lícules actuals que evidentment no he pogut agafar, i suposo que no em deixaria, que estan a la plataforma Filmin i que d'alguna manera han tingut una certa repercussió amb el públic, és a dir, jo no conec a ningú que no li hagi agradat Zona d'interès, i a més amb aquell qualificatiu que acostumem a dir les coses. Sí, és una pel·lícula interessant, una. 2, a part de Zona d'interès, hi ha el Trenkelauken, que em sembla magnífica, i la tercera és, en aquest cas, com havia, la de, sí, Anatomia d'una caïda, perquè sempre li poso el títol del senyor Preminger. I també magnífica perquè et fa pensar, és el que es diu vulgarment, i no la gent en general, per despreciar l'opinió habitual de la gent, sinó inclús els propis crítics, perquè sembla ser, en el cas de Trenkelauken, és claríssim que parla del relat sobre relat, és a dir, el que després veurem que Deleuze situa com a característica de la narració que inaugura precisament el muntatge de la imatge directa del temps. Ell parla de fabulació, de fabular. I si teniu paciència podeu trobar en el cas que explica Deleuze, que assenyala, com a exemple, el cas de Jean Roux, amb una pel·lícula que és Jo un negre, exactament, sí, Jo un negre.
Molt bé. Aleshores, efectivament, el que fa Deleuze és parlar d'aquest cinema verité, que a més esborra la paraula veritat tal com ha estat interpretat i assenyala un altre concepte de veritat, el que fa al·lusió a aquest nou cinema etnogràfic documental del senyor Jean Roux. Parla d'un altre director, en aquest cas no el conec, no situo la pel·lícula, que és Perrault. En definitiva, el que ve a dir és que és una tonteria parlar de veritat, que del que parla realment Jean Roux, i ho diu el propi Jean Roux, només que es mirin entrevistes, és la veritat del cinema. I quina és aquesta veritat del cinema? Això ja des d'abans el senyor Godard també ho havia plantejat i crec que és un dels punts claus que moltes vegades s'oblida a l'actualitat, i és que la qüestió de la veritat o falsedat de les imatges és algo que no és exterior a, no és un exterior, una realitat exterior que serveix com de vincle per parlar de veritat o falsetat, sinó que la imatge sustenta en si mateixa, és imatge. Llavors és aquesta frase tan repetida de justament una imatge del senyor Godard que ja parla clarament ja fa temps. Però el que m'interessava amb això d'aquesta diguéssim immanència de la pròpia imatge, és a dir, que no depèn d'una altra cosa, el que sí té clar Deleuze, i aquí aniria a com ha plantejat aquest estudi de les imatges, ho planteja com una història natural, diu, com una classificació. Classificació de què? Classificació del tipus de signes que formen part o que composen la imatge i, a partir d'aquí, dels encadenaments que es produeixen. I aquí és on estaria la qüestió d'aquest canvi que he dit abans del règim d'imatges. La imatge directa del temps, característic del cinema modern, i la imatge característica de la narració clàssica o del cinema clàssic. Aquí voldria apuntar, i sobretot per als que potser esteu, diguéssim, més abocats a les teories actuals, i és que aquí sembla reproduir-se, per almenys el que jo tinc més accés per idioma i és igual, per dedicació de gustos o d'inclinació, millor dit, de gustos, és aquesta separació que s'ha fet tantes vegades a partir de Noel Burr, que en va parlar el Daniel, ho he dit bé? David, sabia que canviaria el nom. De tota manera, tot entra a la Bíblia, el mateix calaix. Però ell em va parlar molt bé al parlar del cinema mut i com obria la porta i com Deleuze obre la porta a aquest altre cinema que no apareix clarament perquè ja es dona per suposat. Efectivament, Noel Burr, com ell va explicar molt bé, instaura una cosa que va ser molt rebombori en els 70, sobre que, evidentment, la història del cinema no és evolutiva, no és finalista, no és un progrés que va avançant i va conquerint noves, diguéssim, expressions, sinó que està basat en uns models que podien haver estat un altre, que evidentment hi ha uns condicionants històrics que ho poden explicar, i aquí entraríem en un concepte que crec que ara ja s'ha perdut una mica per part de la crítica o del tipus de crítica que jo acostumo a llegir, que era allò que al final estava esgotat del model de representació o primitiu o institucional o modern, o s'havia afegit el postmodern, i li podeu anar posant el que vulgueu. Aleshores, eren models que d'entrada servia per tranquil·litzar, per almenys, els meus ànims, perquè et deien clarament el model de què es tractava. I llavors deies, era com un punt de referència. Després, te n'anaves a les pel·lícules, no acabaves de veure clar que s'ajustés en aquell motllo. Efectivament, els bons, diguem-ne, teòrics ja deien que no hi ha un model ideal, en el sentit que a la pràctica poden confluir molts models, i el que fa Deleuze és arrasar totalment amb aquesta idea, perquè amb aquesta classificació dels signes, amb aquesta distribució aparent que va pas a pas des d'una semiòtica, després diguéssim, la convoiarà des de la seva perspectiva que entén per semiòtica,
que efectivament un cop ho tenia ja tot així, sempre deia això es pot prolongar a l'infinit, amb el qual es destarotava, diguéssim, tota la cartografia, tot aquell mapa que jo buscava per navegar a través de cap a on va a parar. I cap a on va a parar, i per mi és el que m'ha servit, va a parar a assenyalar alguna molt important, que jo crec que ens n'oblidem però en tots els terrenys de l'art, i és la funció que pot tenir la teoria o la crítica, millor dit, i és saber veure quina novetat presenta una imatge. Dic una imatge que pot ser una novetat en pintura, pot ser una imatge en el sentit d'una figura, d'una literatura, d'un tipus de relat. Clar, això és dificilíssim. Entre altres raons, perquè no sempre tot el que ens ve, diguéssim, o se'ns ofereix, i aquí ve l'altra cosa que, irònicament, i no tan irònicament, també diu Deleuze, que el primer, com deia Godard, per fer una pel·lícula és tenir una idea. És a dir, si no tens una idea, no cal que pensis com fer un travelling, com dedicar-te a buscar una forma que et pugui satisfer. Si no tens res que expressar, el millor és ni engegar la càmera, ni molestar ningú, ni escriure res, ni fer res. Bé, aquesta creació que ell planteja d'aquesta novetat, l'altra és, molt bé, la novetat a vegades no és com una revelació que et ve, sinó que és un plantejament potser diferent de problemes que s'han anat tractant al llarg de la història del cinema. I aquí, moltes vegades que es deia, llegia el senyor Deleuze, de com va tractant determinades teories. I esclar, hi ha alguna que sempre he pensat, però que ell formula d'una manera tranquil·la i clara. No es pot separar una obra d'art, una pel·lícula, del context en què ha estat interpretat, per tant, d'una interpretació i d'una explicació que s'hagi fet. Això vol dir que no existeix aquesta mena d'espectador verge, d'aquest espectador naïf que s'enfronta a la pel·lícula i que es posa a veure la pel·lícula sense cap, diguéssim, prejudici. Però clar, tampoc hi ha que entendre que ens hem de situar des d'un context, diguéssim, ja encasillat i posar-nos a mirar que tot encaixi en un determinat context. És a dir, és aquest moviment, no m'agrada la paraula, però aquest trasbàs constant que evidentment obeeix a una visió, jo diria, més enllà de la imatge, visió del món del senyor Deleuze, que és entrar, situar-se en el pur esdevenir, en el pur canvi de tot, i que per tant aquí començarem a veure, agafaré dos fragments d'un moviment de càmera. Primer de tot, parlar de la imatge en moviment, evidentment és el pla, el que tradicionalment és el pla, molt bé. Imatge en moviment, primer ens parla d'un enquadre, estableix com una graduació, el segon punt seria el pla i el tercer punt el muntatge. El muntatge és el que dona sentit al que les imatges, al encadenar-se, van d'alguna manera elaborant, van dient. I evidentment no hi ha una forma única de muntatge, la narració és un, però després entraríem en l'altre model de la narració en el cinema modern, que no sé si anomenar-lo narració, que és aquesta fabulació, que és quan ell parla d'aquests talls irracionals dels falsos ràcords. Per aclarir, ja ens hem acostumat a la paraula, ràcords com enllaços, molt bé, però a vegades resulta que, a part de dir que tot enllaç, sigui en el cinema modern, sigui en l'experimental, sempre és un enllaç artificial, un enllaç fals, perquè la realitat continuada no produiria mai aquell tall. Aleshores, donant per descomptat això, sí que assenyala que l'enllaç en continuïtat, el fer que el flux de les imatges vagin seguint un ritme que no quedi marcat per un tall que es faci evident, i aquest seria el cinema clàssic i el cinema modern és el tall evident. Aleshores, per situar-nos ara veurem dos meravellosos travellings.
Un del senyor Renoir, a veure, bé, comencem amb Frenesí. Un de Frenesí veureu l'ús del fora de camp. Aquí l'únic que vull que veieu són aquelles frases de Deleuze quan parla de que el tot és, o sigui, que el muntatge és el tot i és també el temps. És a dir, evidentment la imatge en moviment es mou, diguéssim, amb un espai, amb un univers mòbil també. Llavors és aquest joc, diguéssim, de totalitat, però parla de que en el muntatge o aquest temps tractat en el cinema clàssic és tancat, no és un espai obert, sinó tancat. Això vol dir que es prolonga, és a dir, no es prolonga com en el cinema modern. Només us vull recordar que, evidentment, no pot haver-hi límits, és a dir, sí que podem parlar d'un fora de camp, allò que no és visible, i podem parlar en termes, com diu Deleuze, d'un fora de camp absolut o relatiu, és a dir, l'absolut és el fora de camp que apunta a l'eternitat, és a dir, aquí es podria vincular i lligar amb cineastes com Dreyer del període Mut. Per tant, no és de la gran ruptura de després de la Segona Guerra Mundial, sinó que és previ, com també Ozu, que és previ. Aleshores aquí es situen uns directors, com Bresson, on s'apunta a una dimensió més enllà d'allò, diguem-ne, material formal. És a dir, és aquesta dimensió de l'espiritualitat. Si heu vist, i recomano molt, sempre amb prudència, en el sentit que no és una pel·lícula per veure en qualsevol moment, La passió de Joana d'Arc, amb tots aquells primers plans impressionants, evidentment hi ha una retallada brutal d'aquests primers plans respecte al context on està. No et pots situar, l'espai queda com dislocat també. I aquests primers plans tan absolutament encaixats, tan limitats, a part de tipus de posició de la càmera i d'enquadraments, fa que, com diu Dreyer, s'apunta a un més enllà que ja no té a veure amb allò, l'univers material o l'univers on es desenvolupa, en aquest cas, el judici o la vida de Joana d'Arc. Apunta a un més enllà, una dimensió absolutament que s'escapa. I és aquí també Bresson, aquí ja és més dificultós de poder veure, però en definitiva. Anem a veure Frenesí. Es tracta de... no cal que digui res, ho fa claríssim Hitchcock. L'únic que volia assenyalar és que denomina a Hitchcock, cosa que sí, ja ha estat situat en altres àmbits, com es diu en català, bisagra, com allò que fa oscil·lar, és a dir, està amb un peu en el cinema, la narració clàssica, i un peu en la moderna. En quin sentit? Ell parla d'imatge mental, perquè l'important a Hitchcock, evidentment, el suspens, tot l'atractiu que té, el joc amb l'espectador, igual que ell insistent, però que aquest joc amb l'espectador es basa en relacions mentals. Ell ho explica molt bé quan cita determinades pel·lícules, des de Con la muerte de los talones fins, ara veurem, Frenesí. És a dir, el que la pantalla fa és un enquadre molt tancat, no deixa espai a fora, ja ho veureu, i precisament el no deixar espai a fora es condensa tot en el que veiem. I aquí és on estableix Hitchcock tot un sistema de relacions. A vegades jo crec que s'ha simplificat i tampoc ho sabria d'alguna manera criticar o, si voleu, revisar des d'una perspectiva diferent. S'ha dit, clar, el que fa Hitchcock des de les teories de l'enunciació és que allò del saber que transmet, diguéssim, el relat, aquest saber més o menys, aquest punt de vista narratiu que tantes vegades s'ha anat utilitzant, el que fa Hitchcock és jugar amb nosaltres. Amaga, ensenya, suggereix, s'ho guarda, torna, és aquest joc amb l'espectador. Jo crec que va més enllà, és a dir, no cal parlar d'aquestes enunciacions de la càmera que amaga o considerar l'enquadrament com un amagatall. Sí, però alguna més. Anem a veure-ho, a veure... Escolta, si vols, la paraula és frontissa, que trobo que és molt suggerent, perquè és frontera.
Sí, que és fronter, que està exacte en aquest interval entre dintre i a fora. Sí, i a més afegiria que aquestes relacions jo crec que es podria fer la imatge visual d'un mirall, això amb molts directors, Fellini també. És a dir, hi ha un moment donat en què sí que parlarà Deleuze d'aquesta imatge record en Fellini, parlarà d'aquesta ambivalència entre el real i virtual. I sempre tinc la imatge, per exemple, en Fellini, a part de l'exemple que posa magnífic, és com si la pantalla oscil·lés. És a dir, veus d'una manera, veus d'una altra, però clar, cada director, ja ho dirà, ho fa segons, diguéssim, les seves pròpies maneres, se li pot dir el seu propi estil, o la seva manera de veure-se-les en un determinat problema que vulgui d'alguna manera escenificar. A veure si ho sé fer bé. Got a place to stay? Oh, hello, it's you, Bob. Yeah. I heard that ding-dong you had with Forsyth. Oh, he's a right bastard. Well, of course he is. You can stay at my place till you get something sorted out, if you want. I won't be in your way. I'm going up north for a few days. No strings? Now, do I look like that sort of a bloke? All blokes are that sort of a bloke. Are you really going away? Sure, tonight. You can have the place to yourself. I'll take you there now. And if you like, I'll go back to the Globe and pick up your stuff for you. No, I can't say fairer than that, can I? Oh, thanks, Bob. I'll just stay there one night if you don't mind. Suit yourself. Well, tomorrow I'm going to go to, I'm going to my sister in Southall. Leaving your boyfriend in the lurch a bit, aren't you? He has to make up his own mind what to do. Well, you know, I'd like to help him if I could. Where's he hiding out? Can't tell you, Bob. Oh. Promise. Come on, Babs. Dick and me have always been mates, you know that. Can't. All right. Keep your little secret. You know, changing jobs can be a blessing in disguise. It gets you out of a rut. A girl like you ought to travel, see the world a bit. The Cape, California, Jaffa, where the fruit comes from, that's where I'd like to go if I wasn't tied down here. But you can do as you please. You've got the whole of your life ahead of you. Here we are. I'm on the second floor. I don't know if you know it, Babs, but you're my type of woman. perquè ens ha faltat el so i evidentment tot el soroll entren per aquella mena de magatzem que és el dueño, que és aquest noi que hem vist molt de l'època amb aquest pentinat i amb els pantalons segur que porta en forma, aquests pantalons d'elefant que es portaven, però bueno, en definitiva, com el Michael Caine, però el que hem vist és que no sabem què ha passat a l'habitació. Si heu vist la pel·lícula Frenesí, que és aquest estrangulador, molt bé, el que veurem és quan entra una altra persona es troba amb, diguéssim, la noia morta. No l'hem vista. Aquí s'ha parlat molt del fora de camp com un mecanisme de la censura. Sí, i com un mecanisme del suspens, perquè efectivament quan se't tanca la porta i no se't deixa passar,
tot es centra en què passarà dintre, és a dir, vas fabulant què és el que passarà dintre. Això no és cap novetat. Pensem en M, el vampiro de Düsseldorf, del senyor Fritz Lang, de l'any 31, i aquí necessitaria el so, evidentment, amb ell, de com treballa aquest fora de camp. Mai veiem l'assassinat d'una de les nenes, mai, sinó simplement queda fora de camp. Això no vol dir que no sigui més o menys horrorós, però a part d'aquesta ocultació que podríem a vegades parlar de pudorosa, penseu també com treballa, que potser us és molt més pròxim, Haneke. Haneke a les seves pel·lícules també juga molt amb el fora de camp. I aleshores aquí es fa realment bastant terrible qualsevol abús, qualsevol tortura fora de camp. De la mateixa manera que també se'n pot fer quan simplement quan simplement, diguéssim, senyala això, el que no veiem però que hi és present. Bé, el fora de camp, en definitiva, té a veure amb la dimensió del temps, és aquest tot. I aquí és on heu vist com el moviment que caracteritza la imatge cinematogràfica està en moviment. És un moviment que es produeix en aquest doble sentit dels propis elements que poden haver-hi en l'enquadre i a la vegada com tot això varia, aquests conjunts que poden haver-hi de les figures o dels objectes o dels personatges, també en el moviment d'aquest tot, que aleshores pot quedar obert o queda tancat. En el cas de Hitchcock és un enquadre tancat. La Chen, veureu que és un enquadre extraordinari, un moviment extraordinari, un fora de camp que s'entendrà, com es deia molt, que el senyor Renoir mostra un espectacle, és a dir, ja com a problema de base la representació, és a dir, el posar en escena, i ara veureu de quina manera, a part que juga amb dos espais. El tema és el personatge, Michel Simon, no recordo el nom, que queda enterbolit, un amor passional que el desquícia i com acaba matant en el seu amor, perquè juga amb ell constantment per xantatge, té un nòvio amant, i ara veurem. Quan ell no pot més, veureu com increixendo va augmentant, diguéssim, la seva ira, el seu dolor, la seva passió, i després la càmera retira. Però fixeu-vos bé que la càmera no és com a Hitchcock i no és que hagi tallat expressament, surt del carrer i ja està. El següent escena o pla, millor dit, és algú que entra. Aquí no. Aquí és aquest moviment escenogràfic, quasi diria, de Renoir. Si heu vist altres pel·lícules de Renoir com La regla del juego, en què realment es posa en escena una representació i és extraordinari. Després d'aquesta eufòria que el que hem vist és la fosa aquella, després apareix en el, com es digui, la finestra, el gat, i llavors entrem a dintre i la veiem, i ell abraçat i agafant-la. Aquí és diferent perquè hi ha tot un trasbàs de a dintre fora, és a dir, el món exterior, de com ara arribarà el cotxe amb el xulo i com es posa en marxa una falsa, diguéssim, acusació, perquè hem vist a Michel Simon que sortia per la porta, ningú el mirava, i en canvi, en el xulo que ara vindrà, sí que la portera el situa com el possible assassí, perquè el veu sortir. Bé, vist això i vist el temps i com va aquest so, ho sento, però és que m'empipa molt, sobretot per la feina que ha tingut el Josep Maria de fer-me els fragments, perquè insisteixo, ja aprofito, el so és importantíssim, un volum que com a bon director i muntador de so és important que ho tingueu present, quan es parla de pel·lícules doblades és criminal a vegades
perquè el so dona volum, dona espai i depèn de la graduació, i a vegades sembla que en determinades pel·lícules, ara ja no passa tant, però en determinades pel·lícules sembla que estiguis escoltant la ràdio, és que no hi ha volum ni hi ha manera de poder situar-se. Bé, després d'aquesta queixa, aquest punt de la culpa, vaig a passar el famós gel. Aquí també ho sento perquè és una preciositat, totes les subtileses, és un fragment llarg. Aquí és on apareix aquesta irrupció de la imatge-temps amb un gel. Bueno, primer diré molt breument una cosa, si us poseu a veure us recomanaria. Crec que en teniu moltes a Filmin, també es poden trobar en DVDs i segur que en altres plataformes, no ho sé segur, però val la pena. I aquí sí que dic que val la pena mentalitzar-se, és a dir, explico molt breument una experiència que us trobareu a l'entrar en Ozu. Una, que hi ha una repetició de mecanismes. Té un text molt clar que parla de la gramàtica del cinema. És un text breu i que parla com canvia absolutament la posició de la càmera a l'hora de diguem-ne, les converses, a l'hora dels intercanvis. Això per una banda. Per l'altra, s'ha assenyalat molt, també Noel Burke, el pilot shot, que són aquests, diguéssim, plans de transició, com de coixí, que permeten un tall i la transició a una altra escena. Aquí s'ha parlat de com utilitza o bé les natures mortes, que és el que veurem en el gerro, o també aquests plans de transició normalment agafats de la mateixa manera. És a dir, hi ha una repetició, només cal que estiguis una mica atent i aleshores veus que realment es va reproduint, repetint una mateixa visió. Què ha passat? No tinc un endollat, simplement deixo aquí duent. El so, no és mullat. Perfecte. Que no se'm sentia? Sí. És la càmera. No, clar, estava la bateria, no carregava i és perquè el que ningú ha deixat això aquí i l'ha endollat. Aprofito perquè de fet acabaré amb imatges i així queda la cosa més tranquil·la, però la pregunta que em queda a l'aire i que ja veureu que la torno a repetir d'una forma obsessiva i insistent és realment, a partir de tot l'estudi, de tota la reflexió que fa el senyor Deleuze, hi ha un punt important i aquí sí que em perdo, ho dic amb tota tranquil·litat, i és la qüestió de les noves imatges. Ell en un moment donat en els seus escrits ho apunta respecte a la cibernètica i evidentment tota l'afluència i l'entrada de les imatges televisives. Aleshores, aquí hi ha una relació delicada que no es pot fer grosso modo, encara que ens meravelli, de pensar que la tècnica per si sola no canvia la creació. Es tracta de veure com els grans cineastes, penseu en Kubrick, utilitza les tècniques i com d'altres, millor que no les utilitzessin perquè és com un mareig. Per tant, vinc a deixar-ho així en l'aire perquè en el cas d'Ozu sí que hi ha la voluntat clara de trencar amb la distribució de l'espai, de la situació dels personatges i dels vincles entre els personatges. El que us volia dir, i cada vegada veig que vaig més accelerada, però és igual, ja, el que us volia dir és prendre calma, prendre paciència i celebrar la repetició. I aleshores us adonareu que Ozu parla de qüestions quotidianes que se n'oblida un ràpidament quan passa en l'altra escena, coses sense importància que no tenen res a veure, i allò que parlava abans, que Deleuze assenyalava respecte a Kurosawa, quina és la pregunta que es formula, és quan vas veient que realment sota de les escenes quotidianes, banals, que a més t'importen un bledo per una raó. Primera, anava a dir una tonteria, que ningú s'ofengui, perquè els japonesos costa molt de poder distingir quan són plans a distància, i més quan utilitza sempre els mateixos actors durant una època que és la que correspon a aquesta pel·lícula. Aleshores costa molt identificar
No hi ha primers plans, pràcticament, i sempre són posicions de les converses, posicions caminant, enquadraments amb una paraula, magníficament trobats i, a més, ja que afegir, que també s'ha comentat molt, de la qüestió de la distribució de la casa japonesa. Les meravelloses parets m'emparen, ara obro, ara tanco, ara s'obre l'espai, ara es tanca, ara passen pel fons de l'enquadre determinades persones en filera, sigui per una escola, sigui per una casa, que transiten, però són aquests trànsits que queden encaixats, enquadrats a la perfecció. Bé, aquest és una mica llarg i he intentat que veiessi una mica de tot. Hi ha una conversa magnífica amb un jardí zen molt conegut, ara no em surt el nom i si el tinc que buscar encara perderia més temps, que és aquell famós jardí de les pedres, aquell jardí que anava a dir van raspallant, no, ja m'enteneu, rastrillant, com es digui, i estan en una conversa clarament de perfil, els dos personatges, i penseu que el tema de fons és, com sempre, el casament d'una de les filles, en aquest cas la filla única, la Noriko, surt en diverses, diguéssim, pel·lícules, i que això vol dir assolir la soledat de la bellesa. És a dir, es parla molt del canvi de mentalitat japonesa, de les antigues costums, de les noves costums, el que representa la família, l'autoritat de la família, en fi. Veureu també que el nivell de cortesia, de cerimònies que s'organitzen en les relacions personals a vegades poden sorprendre, és a dir, no quadren amb el que estem acostumats en el sistema d'emocions tal com estan plantejades. Arriba un punt que no saps aquest somriure constant d'aquest personatge, de la Noriko, o la cara del pare. Dius, però què? Perquè hi ha un conflicte, però sembla que no es dramatitza amb els mateixos esquemes en què estem acostumats. Però el que veureu és com, i aquí he volgut afegir, veureu al final de la pel·lícula, perquè et quedes bocabadat de com amb alguna escena determinada, sobretot al final, et quedes així, és a dir, ploraries quasi com si estiguessis veient una dramatització, és igual, no sé si us va passar com la pel·lícula de l'Spielberg que té, que tota la parafernàlia de la pel·lícula, aquella, quan va dient Mikasa, veies que el públic quedava com sacsejat. Doncs aquí et sacsegen però sense donar-te'n. Vaig a posar-ho. それはおじさまの方が素敵よ。そうかい。本当かい？ごちそうするかな、のりちゃんに。どうだい、今日昼。行こうか、氷亭。いいな。美佐子ものりちゃんに会いたがってるんだよ。そう？私もお目にかかりたいわ。その代わり汚らしいのも来るんだよ。いいかい？京都はいいですね。のんびりしてて。東京にはこんなとこありませんよ。誇りっぽくって。先生、京都は時々おいでになりますの？いやー、何年ぶりですかな。終戦後初めてですよ。そうですか。おじいちゃま。ああ。のりちゃん、どうだい、汚らしいの。いや、おじさま。聞かしとくれよ、感想を。何お父様、汚らしいの。不潔なんだよ。
ねえのりちゃん。ずいぶん歩いたな。お前疲れなかったか？いいえ。この前高台寺に行った時は萩が盛んでなかなか綺麗だった。明日はお前どうするんだい10時頃美佐子さんが来てくれるって。どこ行くの？なんだったら博物館へも行ってみるといい。ええ。出ようか。ええ。消しましょうか。ああ。ねえ。うん？私知らないで小野寺のおじさまに悪いこと言っちゃって。何を？おばさまってとてもいい方だわ。おじさまともよくお似合いだし。汚らしいなんて私言うんじゃなかった。いいさそんなこと。とんでもないこと言っちゃって。本気にしてやしないよ。そうかしら。いいよ。いいんだよ。ねえお父さん。私お父さんのこととても嫌だったんだけど。しかしよくのりちゃんやる気になったね。あの子ならきっといい奥さんになるよ。持つんならやっぱり男の子だね。女の子はつまらんよ。せっかく育てると嫁にやるんだから。行かなきゃ行かないで心配だし、いざ行くとなるとやっぱりなんだかつまらないよ。それはしようがないさ。我々だって育ったのをもらったんだから。それはまあそうだ。
No hi ha un fil de continuïtat, són com interrupcions. És a dir, i a més una altra cosa, són plans que ningú mira, és a dir, no hi ha aquesta línia de la persona que mira, la persona que actua, la persona que parla, i que, per tant, la posició de la càmera és una mirada que ja va vectorialitzada cap a o bé l'acció que s'està fent o la propera, és igual. En aquest sentit heu vist que són com imatges fixes, però el que està clar és que tota aquesta preocupació que tenia Ozu dels enquadraments, penseu que filmava amb un cronòmetre a la mà. És a dir que, per tant, aquests tempos de la durada dels plans eren claríssims, igual que el so, malgrat això. Bueno, dels altres fragments, que ja no sé si posar-los o us ho dic o el que vulgueu, ho sento que sigui tan pesada, però és que si el so es talla, perquè ara pensava, per exemple, en El reportero, Professional Reporter, és igual, del senyor Antonioni, amb el Jack Nicholson. Aleshores, aquí tenia apuntat, diguéssim, com a tòpic quasi, Antonioni és el cineasta dels intersticis, de l'entre dos imatges. És a dir, que quan es parla d'Antonioni des de la desaparició, etc., que és en diverses pel·lícules que desapareix algú, i vull recordar-vos que Trenkelauken es basa en la història d'una desaparició, doncs bé, el que fa Antonioni és, en aquest cas, i per això també ho agafava, aquesta desaparició de Professional Reporter té a veure també amb una substitució de personalitat, és a dir, amb una desaparició total i la substitució del mort per una altra personalitat, en aquest cas seria el Jack Nicholson. I per altra banda, com ho fa Antonioni? Ho fa sempre, igual que l'aventura, amb un canvi de pla. Aquí heu vist d'aquella manera, perquè també hi ha música de fons, el famós gerro, quan ella es gira i és un canvi de pla, que apareix tota la melancolia que ha generat la pel·lícula per aquest casament que el pare desitja, i el que no us he dit perquè forma part de la intriga però no té importància per el tipus de sentiments o emocions que les imatges van configurant, i és que el pare li fa veure a la seva filla que es vol casar amb una vídua, que no és veritat, perquè ella aleshores es casi a la seva vegada, que al final ho decideix fer. Bé, hi ha una escena impressionant que és quan ella, vestida de núvia d'aquella manera, seguint el ritual japonès, el pare que la mira i, és a dir, la manera exclusivament de com està, diguéssim, configurada el pla, la posició de la noia, els gestos, el pare com se la mira, la tia, etc., és bestial. És a dir, és una forma de transmetre absolutament fora del que seria aquest muntatge en continuïtat seguint la intriga de les accions. Bueno, ara us passo, en tot cas, no sé, si us sembla, torno a protestar per l'ús del so, perquè en aquest cas d'Antonioni, és igual que a l'Eclipse, també tenia molt en compte el so. Llavors, hi ha un ventilador, igual que hi ha un ventilador a la seqüència inicial de l'Eclipse, que fa una remor de fons bestial. I, evidentment, no és el so naturalitzat. Ja sabeu tots els jocs que es poden fer, des de la senyora Marguerite Duras, que veus un personatge que mou els llavis però no escolta res, fins al contrari, escoltes una veu com si parlessin i estàs veient un personatge amb la boca tancada. És a dir, tot aquest desfasament es pot agrupar dintre del que Deleuze parla de la desconnexió, dels talls irracionals que abans us comentava. I, bueno, doncs passo el reportero, paciència, vaja, si ho creieu convenient. Sí. Avanti. Monsieur, l'acqua. Grazie. Mettila sul tavolo.
Sì, signore. Non c'è sapone? No, signore. Niente sapone. Robertson? Robertson.
Senta, vorrei sapere quando c'è il primo aereo. Ci sono 2 voli alla settimana. Il prossimo parte fra 3 giorni. Va bene. Avanti. Scusi la disturbo, ma ho visto la sua luce accesa e ho pensato che forse si poteva bere qualcosa insieme. Sì, venga, venga. Ci siamo visti sull'aereo, mi pare. Prendi il bicchiere. Mi chiamo Robertson, David Robertson. È la prima volta che capito in questa parte dell'Africa. Lei la conosce bene? No, non sono mai stato qui. Faccio il reporter. Mi chiamo Locke. Non sarà mica David Locke? Sì. Ah, ho letto spesso i suoi articoli, sono lieto di conoscerla. È qui per un servizio? Sto raccogliendo del materiale per un documentario sull'Africa. Ma se Dio vuole ormai ho finito. Quasi finito. Che cosa le manca? Vorrei mettermi in contatto con i guerriglieri. Stanno combattendo poco lontano da qui. Hanno arrestato degli stranieri, l'avrà sentito dire. Sì. Comunque, io credo di aver preso la pista sbagliata. Non ce ne sono molte qui intorno di piste. Non sarà mica un giornalista anche lei? No, no, io sono qui per affari. Affari? In un accidente di posto come questo? Boh, in questi ultimi anni sono stato in tanti di quei posti che ormai non fa nessuna differenza. È bello, non trova? Bello? Non so. È così immobile. Questa specie di attesa. Mi sembra stranamente poetico per un uomo d'affari. Ah sì? Non fa anche a lei questo effetto il deserto? No. Io preferisco gli uomini ai paesaggi. Ci sono tanti uomini che vivono nel deserto. Ha famiglia? No, niente famiglia, niente amici. Solo qualche occupazione, compreso il mal di cuore. Non dovrei neanche bere. Ce ne facciamo un altro? Perché no? E adesso che farà? Oh, continuerò a girare il mondo, credo. Sono un globetrotter. Prendo la vita come viene. Per lei, invece, sarà diverso, immagino. Sì, è diverso. Anche lei deve aver viaggiato parecchio. Beh, sì. Conosce un Babene? Scommetto che non c'è mai stato. No. Un posto orribile. Aeroporti, taxi, alberghi. In fondo sono tutti uguali. Non sono d'accordo. Siamo noi che restiamo sempre gli stessi. Traduciamo ogni situazione, ogni esperienza secondo gli stessi vecchi codici. E così ci condizioniamo. Siamo animali abitudinari, è questo che vuol dire? Più o meno. In fondo, per quanto uno si sforzi, è sempre così difficile liberarsi dalle proprie abitudini. Prende il modo in cui parliamo con questa gente, il modo in cui li trattiamo. È tutto sbagliato. Insomma, come si fa a conquistare la loro fiducia? Lo sa lei? La verità è questa, signor Locke. Lei lavora con le parole, le immagini, cose vaghe. Io invece vengo qui con delle merci, cose concrete, e mi capiscono subito. Già, deve essere così. E adesso da qui dove va? Oh, Londra, credo, e poi Monaco, forse. Così, senza una vera ragione. Solo per tornare a vedere vecchi posti. Sono 3 anni che non vado a Londra.
Vale. Anava a dir, heu vist, segur que direu que això és molt lent, no estem acostumats a aquest tempo, diguéssim, de l'escena. Llàstima, ho sento, ser pesada amb el ventilador, perquè li dona el ronroneig que veiem al ventilador, perquè es mouen els cabells o les cortines, i no hi ha manera de veure el ventilador amb so, és a dir, graduant el so. En definitiva, el que heu vist és el canvi d'identitat entre un pla i l'altre. I suposo que heu vist que de repent sentíem una veu, una conversa, que després hem vist que el foco era en el magnetofon que hi havia engegat, i és una conversa de quan coneixen el Robertson. Per això veiem aquella imatge en el balcó d'ells dos parlant. Aleshores, tot aquest joc, aquesta interferència, evidentment, no és un muntatge en continuïtat que pugui marcar d'alguna manera aquest contínum de que la imatge en moviment a través de les accions va produint una temporalització segons la línia de l'abans, el present i l'anterior, és a dir, tota aquesta continuïtat de la temporalitat. I, en definitiva, Antonioni també hi ha un altre aspecte que no hi ha temps d'assenyalar tant, però tingueu en compte, si alguna vegada us interessa, tota la reflexió sobre la imatge. La característica, la típica, magnífica és blow-up, però, evidentment, en totes les altres hi ha també una interrogació sobre la imatge. En els seus escrits té aquella famosa frase que remet moltes vegades de què hi ha darrere una imatge, una altra imatge, i darrere aquesta, una altra imatge a l'infinit. Aquí ho he agafat sempre com exemple de que la imatge remet a si mateixa. No hi ha aquest intent de direcció unívoca a l'hora d'establir veritat o falsedat. Aquí també intervindria, i ja em desmarca ja tot el previst per l'abundància de coses que van sortint, tota la qüestió de la potència del fals, és a dir, de quina manera travessant el fals, és a dir, quan la imatge canvia en la presència directa al temps, canvia aquesta separació, aquesta relació entre veritat i mentida, o verdader i fals, com també real, virtual. És a dir, hi ha aquesta amalgama indiscernible, i aquí entraríem a la imatge cristall. Com quan el temps, diguéssim, pren posició davant del moviment, s'imposa com a tal, estem ja dintre d'una imatge cristall on veiem els circuits, com es connecten i com es fa d'alguna manera indiscernible aquestes esferes que abans quedaven com molt separades. Del muntatge orgànic passem a la narració falsificant, i a partir d'aquí es crea ja un altre univers. Tot això que queda explicat així, d'aquesta manera, diguéssim, massa en moviment, però és amb el propi examen que fa Deleuze, la pròpia evolució dels seus llibres, i aquí em guio per als 4 volums de la transcripció de les classes, no segueix en absolut un ordre, és un tornar enrere. Per exemple, l'últim llibre que sí parla de la qüestió de la semiòtica, però recupera coses dels llibres anteriors o classificacions anteriors. Amb tot això vinc a dir que ha quedat una exposició més oberta, evidentment, que no tancada, perquè la gran pregunta és allò, après Deleuze, després de la imatge en moviment, com les imatges poden canviar, de quina manera poden alterar, com en aquest cas ha sigut aquesta entrada en el cinema modern a través del neorealisme, on els personatges ja no saben, ja queden aturats, ja no saben com actuar, com moure's en un espai que a més ha quedat dislocat i que no poden enllaçar cap finalitat concreta. Llavors parla de totes aquelles característiques que realment defineix a la perfecció el cinema de Rossellini, i tot el cinema que es deriva d'aquest cinema neorealista, es deriva en el nou Hollywood, és a dir, en els anys 70, i penseu en Taxi Driver, Scorsese, varios, en aquest deambular, que ja ho havia fet també Antonioni.
Si voleu, continuo passant, ara entraríem a Casavets, però si alguna vegada voleu entrar a Casavets, ell ho agafa molt com a cinema dels cossos. I no és l'únic dintre del cinema modern. És a dir, realment Casavets és molt innovador. Aquesta pel·lícula, mireu, és de l'any 59. Penseu que en aquests moments Godard estava presentant a Bout de Souffle, que és una mica l'emblema de la modernitat, del nou cinema. I aquí el senyor Casavets és brutal com treballa la descomposició de l'espai a base de primers plans, però no en el sentit de Dreyer, de que apunti en una direcció espiritual, sinó al contrari, es materialitza un sentiment que no és altre que el racisme. Aquí, curiosament, parla de la total llibertat dels actors, no hi ha guió, és a dir, és aquesta sessió quasi com de free jazz, no hi ha res escrit i cada un va. També es podria entendre, el que passa que això ja seria una mica rissar el risso, però també com a fabulació en determinats moments, perquè deixa plena llibertat en els actors que davant d'una situació que ells situa on estan és simplement la relació d'una noia negra, la Leila, que s'enamora perdudament del primer noi que troba i que perd amb ell la virginitat, s'enamora, però el noi està encantat amb la relació i tal, però un dia, al cap de 2 vegades que s'han vist, encara no, tot passa en un espai de temps molt condensat, arriba el germà, així que venia d'una gira com a músic, i veu que el germà és negre, negre, negre. Automàticament la reacció és dir que té pressa, que millor que quedaríem un altre dia, que ja et truco, i està molt bé. I el germà és quan l'agafa pel coll i d'una agressivitat brutal el treu escales avall. És a dir, que és claríssim que és aquest racisme amagat, pensem en l'any 59. I les altres pel·lícules de Casavets que us recomano, havia triat a l'Assassinato d'un corredor de apuestas, que estan, tant aquesta com l'altra, estan a Filmin. I s'ha parlat molt de que aquí entra un altre element, que ja no em vull allargar, que és en la qüestió d'allò inversemblant. És a dir, sabem que el que l'espectador pot viure com a real, com a realisme d'una pel·lícula, i així estem, que continua valorant-se això, és la qüestió de la versemblança. I en aquest cas la versemblança és zero, és a dir, com se n'encarrega de matar en el corredor de postres xinès per saldar una deuta d'un cabaret que té de striptease estupendo, és el Bengazzara, ho fa de meravella, doncs és totalment impensable. Inclús les imatges són totalment abstractes, perquè el que fa Casavets és dislocar de tal manera, és a dir, els fragments de l'espai que no solament no pot seguir una acció, sinó que és com un batiburrillo de cossos, de veus, de llums, que arriba a l'abstracció. Aquesta és una altra línia també a tenir en compte com determinats directors, tot i basant-se en una figuració, arriben a l'abstracció i no cal les pel·lícules experimentals. De quina manera s'abstrau o per joc de llums o per moviment de cossos, etc. Bé, amb això acabo perquè ens quedaria què pretenia amb el fons d'interès, què pretenia amb assenyalar també el de l'anatomia d'una caïda i, en definitiva, la que més aplaudeixo, que és Trenkenauken. Simplement us diria, mireu la zona d'interès obrint el cap a les dimensions del fora de camp. De quina manera? I simplement senyalaria que aquest director, molt acostumat a fer videoclips i a ser modern per naturalesa, hi ha un joc amb les imatges que val la pena que ho tingueu present en aquesta zona d'interès, que és l'eufemisme que es fa servir per anomenar dintre de la plana major Auschwitz. Doncs bé, aquesta zona d'interès està agafada, per mi és el millor de la pel·lícula, absolutament amb una distància que sembla que estiguis veient postals. Postals vol dir no perquè no es moguin, sinó per la distància, i són perfectament, mil·limetradament organitzades, com podríem veure en determinats documentals nazis, de colors, de com van vestits, és a dir, és tota una
estudi i molt ben fet de vestuari, de peluqueria, perquè realment és impressionant la imatge que ens dona de la reina d'Auschwitz, que està encantada en aquella casa que té a tocar al mur i que efectivament la forma de concebre l'espai ja ho veureu, que hi ha un parell de coses, unes imatges gravades com allò que fan els aparells, sembla que són imatges que es confon, és a dir, blanc, negre, negre, blanc, estan filmades tècnicament, algo així diria com a nom tècnic, que són les imatges de la realitat del que queda a l'altra banda del mur. I per altre cantó hi ha un moment, no ho dic, la mireu, de que es produeix un fora de camp inusitat. On estem? Es produeix un fora de camp en el temps. Aleshores aquí ja us recomanaria veure i entendreu per què també a Filmin una pel·lícula que es diu Austerlitz, que no té res a veure ni amb la novel·la de Sebald, ni amb Austerlitz batalla, ni l'estació de tren, que és de Lonitza, que a veure què us sembla. I aquí ho deixo, perquè ja és sempre. Ningú voldria respondre a les noves imatges, què diríeu? Ho dic perquè amb això tinc una mentalitat com molt primitiva, però alhora bastant distanciada del mite, això de les imatges artificials, això de les imatges virtuals, aquestes bufetades per les simulacions, cosa que em sembla molt bé, però... Feies alguna pregunta concreta? No, si algú té... Doncs el Josep Maria Janoé té un micro per si algú vol fer alguna pregunta. I si no, també la pot fer sense micro, no és obligatori. Segurament tampoc funcionarà. Home, podríem comprovar-ho, Josep Maria, si vols ho pots... No, ja he perdut la ho pots comprovar. Molt bé, doncs ja veus, de moment no hi ha cap pregunta. Suposo ja preguntats. No, però... Aviam. Jo hi ha un tema, ja que d'això, aviam, tu has començat per dir una frase cèlebre del Deleuze, que el cinema no és un llenguatge. Això com ho explicaries? Perquè per molts aficionats al cinema, crítics, etc., el cinema no és que sigui un llenguatge, és que té un llenguatge propi a través del qual expressa sentiments, emocions, etc. Deleuze trenca amb això. Sí, perquè trenca sobretot amb aquest intent, quasi diria obsessiu, d'ajustar els criteris lingüístics del signe, etc., i el paradigma i el sintagma, buscant què passa en el cinema. I aquí jo crec, i aquí hi ha gent a la sala amb més capacitat, no capacitat, millor dit, informació, que també Deleuze nega, i a mi em sembla perfecte, vull dir, m'aixecaria i aplaudiria, tota idea de comunicació. La comunicació, i ho parla en un moment donat parlant de les converses, la interacció entre les persones, tampoc no veu. En les classes es nota les intervencions, les respostes que dona, que ràpidament quan fa algú una intervenció ell nega que vagi entès cap on anava, matitza molt bé que abans de parlar, de fer preguntes, establir debats a televisió, diria, a la política, per favor que la gent es calmi i vegi clarament com s'utilitzen les paraules. I aleshores, per una banda diria això, per l'altra em tindria que remetre molt a la manera que té ell de negar que estigui sotmès a una estructura lingüística. No, el cinema expressa, aleshores té unes maneres, però no és organitzat ni com a llenguatge, ni es pot parlar d'enunciat. Aquí entraríem en un problema, que és una mica, moltes vegades ha sortit la qüestió del subjecte. El subjecte és un lloc determinat de l'enunciació, no entrem en més, diguéssim, i que el jo, el tu, a ell, és
tot un moviment d'enunciacions. Que la imatge és un enunciat, sí, però això no vol dir que busquis una mena de quadrícula o de plantilla que et permeti situar el tipus d'enunciats, tot el que s'havia fet a la semiòtica. És en aquest sentit. Mercè, si em permet, jo li afegiria, com a complement de la teva explicació, que en el capítol 17 del llibre 4 de cinema, el volum 4, capítol 16 i 17, que els acabem de llegir justament en el seminari que abans parlava la Mercè, hi ha la resposta. És llarga, és irreproduïble en aquests moments. No es pot simplificar. És molt difícil. Bueno, digue-li simplement que no és llenguatge en tant que el llenguatge és definit i estudiat i analitzat des de la lingüística. I per tant és un altre tipus de semiòtica no lingüística, no estructuralista. És el mateix que dir si Deleuze té en compte alguna que s'escapi a la consciència. Deixem el terme consciència, deixem el sentit de l'inconscient a la psicoanàlisi, això no t'ho negarà. El que sí et negarà, en tot cas, és determinades posicions de la psicoanàlisi respecte a l'inconscient com a llenguatge, respecte al que interpreta. I aquí ja veus que en saben, en aquest cas, s'han dit més que jo, que seria Blanqui dit. Vull dir que és en aquesta línia. Aviam, si hi ha alguna altra pregunta a més que no sigui, en fi, la pregunta que vulgueu sobre el tema, jo simplement també afegiria que quan de les subratlla el valor del cinema, explica que tot prové de la imatge, que no és que és impossible de traslladar al llenguatge, que seria la teva pregunta. És una teoria bastant complexa, absolutament convincent, però difícilment reproduïble així en 5 minuts. Sobre l'imatge temps, sobre l'imatge moviment, les diferències entre un i altre, la Mercè ha parlat de l'imatge cristall, ha parlat de la imatge temps, de la imatge directa del temps. Tot això són suggerències, purament suggerències, uns continguts complexos, per tant potser també difícil de concretar ara breument a partir de... Veig que... No, i a més, gràcies Pere, afegiria que sí que es podria fer com un vocabulari, però és que és tan mòbil. És a dir, com agafa una determinada imatge, com parla d'un determinat recurs, com fa al·lusió a un, diguéssim, cineasta. Per què Orson Welles després és substituït per Resnais? En fi, és tot una amalgama que és molt més atractiu, que no hi ha manera que el puguis agafar com un manual. Tenim ja la Cristina, que voldria fer una pregunta. Sí, perdona. És que potser és el més bàsic, no? Però què entenem per imatge? Una imatge, és a dir, sí. És que és un interrogat que jo tinc que... No hi ha que preguntar per la substància imatge, sinó hi ha que preguntar, si vols, què veig en una imatge, què fa una imatge. Si no hi ha definició. No cal anar a substancialitzar, com et diria, les coses. Què és un somni? Què és una imatge? Què és l'imaginari famós? És igual que penso en la mirada, que també la critica molt. Res de mirades. És igual, no és allò de la mirada de Hitchcock, la mirada en psicoanàlisi, no, és la imatge, aleshores està creada per una mirada, bueno, és igual, això no importa. Com és aquesta imatge, com combina els elements que la composen. Pura descripció en aquest sentit. No et sabria dir res més, amb tota sinceritat. Simplement atrau, o a mi m'atrau, però alhora busca sempre alguna cosa perquè t'agafis bé. D'acord, no hi ha més preguntes? Sí, perdó, digues. M'agradaria preguntar que breument
també has comentat que Dedeuf parla com de nous règims d'imatges, com la imatge electrònica, la imatge televisiva. Saber si ho desenvolupa o si simplement ho deixa com a plantejament o si hi ha hagut algun autor que, venint d'això, ha treballat més en el context contemporani, en noves formes d'imatge. Ho apunta, del que jo conec i he llegit, ho apunta. I aquí diria, per informació, que aquí tenim el senyor que filma, que aquest sí que ha treballat amb què pot passar amb aquestes noves imatges, amb aquesta línia, és a dir, de veure què passa des de les imatges virtuals a coses que em va comentar o ens va comentar d'aquesta intel·ligència artificial que tu pots dir-li de paraula 4 coses i et munta la pel·lícula. Bueno, això què? El que està clar és que la qüestió de la virtualitat, això ja seria ridícul que algú es preocupés de dir és que la imatge ens reflexa coses que no són la realitat o no són gravades. Diu, clar, és que totes. És a dir, aquí hi ha una paraula que potser et servirà, però no per solucionar res, sinó per pensar. La imatge no és un motllo, no és algo que es col·loca sobre una impronta que delimita, que defineix a la cosa representada. La imatge és modulació, o sigui, és modular colors, modular formes, modular, diguéssim, l'espai conseqüent, temps, és pur moviment. No sé com explicar-ho, perquè canvi ell sí que va anar en aquesta sessió o en aquesta, diguem-ne, no sé si una exposició de pel·lícules gravades amb intel·ligència artificial. Després vas veure també en plan show que entraves, et posaven posar la mà en telenotícies i et feia la cartografia dels sentiments. I sabeu què vull dir? No ho sé, però totes les variants que puguin haver-hi no et sabria dir. És l'hora, no podem continuar. Et volem agrair una altra vegada la teva intervenció, Mercè. I gràcies, la paciència, i gràcies la teva.